Transitar. Orientar-se en un món canviant. Un espai de reflexió i autoconeixement. Una exposició que no deixa indiferent. Més de 10.000 persones ja l'han visitada. L'exposició Transitar, orientar-se en un món canviant, tracta de l'orientació com una competència necessària en un món canviant. Aquest projecte expositiu sorgeix de la necessitat de repensar l'orientació dins el context actual de les polítiques educatives a la lluita contra l'abandonament escolar prematur. L'exposició està itinerant per tota la demarcació de Barcelona i ja ha estat present en molts municipis i en 3 edicions del Saló de l'Ensenyament. Transitar s'ofereix a un públic molt ampli, joves i adolescents de tots els itineraris formatius, adults en etapes de canvi i també famílies, perquè totes les persones necessitem orientar-nos en un món canviant. L'exposició Transitar ofereix una mirada humanista i holística de l'orientació, una orientació no prescriptiva, a temps complet i que afecta a tothom al llarg de tota la vida. L'exposició s'entén com un espai reflexiu. La persona es converteix en la protagonista de la visita a través de la interacció i es planteja preguntes, descobreix testimonis o du a terme les activitats suggerides. El muntatge expositiu consisteix en una casa tridimensional que desplega les seves parets en forma de panells i llindars articulats que creen un laberint multicursal per l'espai. En aquest muntatge expositiu identifiquem 2 grans aspectes: la persona que transita, en el cos central de la casa, i el món canviant per on transita, en els panells i els llindars. Per al primer aspecte, la persona, el projecte parteix de la casa com a metàfora de l'ésser humà. La casa per a l'autoconeixement, amb les golfes, la planta i el soterrani, pot ajudar-nos a comprendre els nostres somnis, realitats i malestars per poder apropar-nos a la qüestió on som. El segon aspecte, el món canviant, s'aborda des dels múltiples factors que ens afecten a l'hora de transitar. La tria, les condicions de l'entorn, conviure amb l'èxit i el fracàs. D'aquesta manera, plantegem les qüestions on volem anar i com hi hem d'anar. No hi ha un ordre de visita. Tothom transita lliurement per l'exposició, seguint itineraris diferents com la vida mateixa. El full de sala està concebut com un mapa, amb propostes d'activitats i pistes de lectura per a cadascun dels panells. Es tracta d'activitats pensades per a la visita individual, tot i que també es poden fer a casa com a exercici de reflexió personal. Cada panell es correspon amb un dels temes de l'exposició i té un pictograma, com la senyalística dels camins de muntanya o les cartes de navegació. En una cara hi trobem una gran il·lustració que correspon a aquell tema i a l'altra hi trobem textos, fotografies i els testimonis recollits al territori. A més de les activitats que es proposen al full de sala per a les visites individuals, l'exposició també ofereix activitats pensades per a visites de grups. Aquestes activitats són dinamitzades per alguna persona que ha rebut una formació específica que ofereix la Diputació de Barcelona. Els grups poden ser de joves, adolescents, adults, famílies, etc. i s'organitzen des del municipi a partir de la seva realitat territorial. Transitar és una exposició viva que aplega molts visitants allà on va. A banda de les persones que la visiten de manera individual, hi ha una mitjana de 500 visitants que ho fan en grup, organitzats des dels centres educatius, punts d'orientació o serveis municipals. Tenint en compte aquestes xifres, podem dir que, a banda dels visitants individuals, més de 10.000 persones ja l'han visitada, interactuant-hi de manera dinamitzada. És una exposició que no deixa indiferent i que sempre porta llum en algun aspecte de l'itinerari personal del visitant.